Aquest dissabte obrirà al públic el recinte de Sant Miquel del Fai a l'espai natural dels Cingles de Bertín. El recinte estarà obert els dissabtes, diumenges i festius de 10 del matí a 4:45 de la tarda. Per accedir-hi cal fer una reserva prèvia i gratuïta i l'aforament estarà limitat a 200 persones. La reserva de places cal fer-la a través de la web en tres franges horàries que permeten estades de 2 hores. L'obertura del recinte queda condicionada a les condicions meteorològiques i també per si hi ha activitats als nivells 2 i 3 del Pla Alfa per risc d'incendis forestals a les comarques tant del Moianès com del Vallès Oriental. El recinte estava tancat des del 2017, quan va ser adquirit per la Diputació de Barcelona. L'obertura ara és parcial, ja que només es podrà fer els caps de setmana i festius, de les 10 del matí a 4:45 de la tarda, prèvia reserva. La web permet reservar plaça en les tres franges horàries habilitades, de 10 a 12 del migdia, de 12 a 2 i de 2 a 4 de la tarda. Cal especificar el nombre de persones que hi aniran i el vehicle. També es poden reservar places per persones amb mobilitat reduïda. L'aforament, com dèiem, està limitat a unes 200 persones per cada franja horària. En aquest Info Vallès hem pogut contactar amb el director de Sant Miquel del Fai, Lluís Martínez, que ens acompanya al plató de BOTV de forma virtual. Bon vespre, Lluís. Hola, bon vespre. Ja tenen moltes reserves fetes per aquest cap de setmana de gent interessada en visitar el santuari de Sant Miquel del Fai? La veritat és que sí, S'ha complert les expectatives que teníem, que era bàsicament perquè la trucada telefònica, els correus, les xarxes socials ja delataven que l'expectativa era alta i, per tant, les reserves en poc més de 24 hores que tenim la web activa, doncs hi ha franges horàries d'algunes que ja s'han exhaurit les entrades. Clar, hi ha diferents franges horàries, com hem explicat, hi ha 2 dies, tant dissabte com diumenge. Quina és la previsió? Que puguin omplir els 2 dies totes les franges horàries? Sí, tal com veiem que va el ritme de les reserves, segur que les omplim i les omplim abans del cap de setmana. De fet, hi ha algun dia del següent cap de setmana, del segon cap de setmana, alguna franja horària que també ja està amb entrades exaurides. Són 3 franges horàries, cada franja horària de 2 hores de durada, tenim un aforament limitat de 200 persones. Això es fa perquè la visita pugui ser en condicions i per la seguretat per a les persones i del recinte. Des de la Diputació de Barcelona s'ha deixat clar que el santuari podria tancar si les condicions meteorològiques no ho permeten o si hi ha un elevat risc d'incendi. Si concretem, quines són les condicions que farien que tanqués el santuari als visitants? Referent al risc d'incendi forestal, ens seguim per les recomanacions del Pla Alfa, de la Conselleria Interior, i quan el nivell del Pla Alfa estigui en 2 o en 3, el recinte no l'obrirem al públic per garantir, diguem-ne, la seguretat en cas que pugui haver-hi un incendi. L'altra opció és, quan hi hagi un aiguat, un temporal intens, doncs l'endemà, no el mateix dia, evidentment, que no serà visitable per les condicions, sinó inclús l'endemà, pel possible risc de despreniments, tampoc l'obrirem al públic. Són referències esdevingudes pels experts, tant en el tema geològic com en el tema de la prevenció del risc per un incendi forestal, per les condicions on està ubicat el santuari i per les experiències dels anteriors incendis, sobretot el del 94, que encara el tenim molt present a la memòria. De moment l'obertura encara és parcial els caps de setmana, però la idea ja n'ha avançat és poder obrir també els dies laborables. Quan es produirà això? Pel tema de procediment de redacció del pla de gestió i l'adjudicació de la gestió, considerem que no abans d'un any, però la idea és que puguem tenir el recinte obert tots els dies de l'any, obert a grups escolars o no escolars, però principalment a les escoles entre setmana, amb un projecte
educatiu que volem desenvolupar, un projecte d'interpretació del patrimoni i activitats, doncs, totes aquelles que puguin estar relacionades amb aquest tipus d'equipament i d'entorn cultural i patrimonial des del punt de vista del patrimoni natural. Aquest cap de setmana i el proper i els següents, què s'hi trobaran els visitants que entrin al santuari de Sant Miquel del Fai? De què podran gaudir? Doncs el recinte s'ha adaptat perquè la visita sigui una visita de caràcter tipus cultural, de coneixement, d'interpretació de l'entorn. Tenim un entorn, un recinte amb unes condicions, d'uns valors de patrimoni natural extraordinàries i de patrimoni cultural, històric i arquitectònic, és vecín, bé cultural d'interès nacional, que mereixen també ser coneguts més enllà del que ha estat tradicionalment una visita de caràcter lúdic o fins i tot lligada a activitats de restauració. En aquest cas, limitem la visita al coneixement del conjunt monumental i la interpretació de l'entorn. Això és el que la proposta que oferim al visitant. Per tant, què hem fet? Hem adequat tot l'espai perquè aquesta visita d'aquest tipus sigui possible. S'han instal·lat una sèrie de plafons on t'expliquem els punts d'interès més rellevants i amb uns codis QR on es pot accedir a una informació més ampliada. Tot el recinte tindrà una cobertura wifi perquè això pugui ser possible. I també disposem d'una exposició i un audiovisual que amplia tota aquesta informació. Lluís Martínez, director de Sant Miquel del Fai, moltes gràcies per haver-nos acompanyat a l'Info Vallès. Gràcies a vosaltres. Bona tarda.